Aquesta obra de Salvador Dalí de l'any 1926, de part, homenatge al noticiari Fox, s'exposa fins al 28 d'octubre a la Sala de les Lògies del Teatre Museu Figuerenc. Ha estat prestada temporalment per una col·lecció privada. És una obra d'influències picassianes i del futurisme italià. Dalí visita Picasso el 26 sembla molt possible perquè té moltes influències picassianes amb aquestes formes una mica cubistes que té, o postcubistes. Encara que la influència potser, diguem, estètica d'aquest moment pictòric, com de les altres coses que presentem avui aquí, que corresponen a aquests anys 25-26, la seva font la trobem més aviat en el futurisme italià, del qual era tan entusiasta Joan Salvat Papasseit. Va ser el gran intel·lectual i gran promotor de l'art i de les grans idees impulsores de la modernitat en aquells anys. L'obra plasma un món modern reivindicat per un Dalí presurrealista. Hi ha una gran Venus, que és com una persona hieràtica, neoclàssica, que té presència en el fons també amb un mariner evanescent, que li fa com un petó. Però en la falda porta un petit mariner, un jovenet mariner, que en el gorro porta el nom de Salvador Dalí. Per això podem interpretar que Dalí s'identifica en ell mateix. En el moment de dir adéu en el passat i embarcar-se com a mariner cap a una modernitat que pot ser el món de la Fox, de la gran indústria i de l'expansió que fuig una mica de les normes més tancades que hi havia hagut fins a llavors. El cinema, l'aviació, les màquines, tota l'estètica que fuig del romanticisme. Per complementar aquesta obra es mostren 6 peces del fons de la Fundació relacionades amb aquesta pintura en una instal·lació dissenyada per Pep Canaleta amb grafisme d'Àlex Gifreu. Era una obra que Dalí havia presentat a l'exposició de les Galeries del Mau de l'any 26, de contextualitzar una mica l'obra fent referència a aquesta exposició, d'aquí aquestes cites tan interessants que hi havia en el catàleg de les del Mau, com fer referència a la temàtica de Venus i el mariner. Vull dir que hem ajuntat tots aquests aspectes en aquesta petita presentació. Després d'exhibir-se a Figueres, aquesta obra viatjarà la propera tardor al Centre Pompidou de París amb motiu d'una important retrospectiva sobre Dalí.